I a Ciutadella, avui durant tot el dia, se celebra la festivitat del 9 de juliol i enguany s'han preparat moltes activitats esportives. Aquest dematí ja han arrencat les competicions de voler platja i de beach polo. El voler platja ha estat el més matiner amb la competició masculina que s'ha disputat a la platja de Calan Bosch. Durant tot el dia, més de 40 jugadors participaran en un acte organitzat pel voler Ciutadella, que també serà classificatori pels Island Games de Gotland. Avui vespre serà el torn de la categoria femenina, dividida en dos grups de 5 parelles. Ja duim com a 15 anys organitzant aquest torneig, 9 de juliol, i enguany sí, tenim 24 parelles apuntades entre homes i dones, i sí, estem molt contents de la participació. Cap a les 12 del migdia ha arrencat el torneig de beach polo, organitzat pel Club Hamma de Ciutadella. La platja gran ha estat l'escenari d'un campionat que enguany ha canviat de dies. Això ha propiciat que no hi jugui cap equip de la península, tot i que la competició ha tingut una gran acceptació. Sí, això, sobretot pels al·lots i això ens agrada molt, és poder jugar a la platja en vez de dins d'una piscina, queda més, no ho sé, més nou. Triatló, natació, rugbi platja i una travessia nocturna solidària completaran el cartell esportiu del 9 de juliol.